Són 10:45. La batalla de Barcelona va començar a ser Catalunya just una setmana abans de començar la campanya electoral, amb un debat entre tots els candidats i candidates, i acaba a ser Catalunya amb el cara a cara decisiu abans de les eleccions de diumenge que ve. Senyores i senyors, 10:45, ser Catalunya, el proper alcalde o la propera alcaldessa de Barcelona està assegut en aquests moments a l'estudi Toreschi de ser Catalunya. Però encara no sabem qui serà. Si Ada Colau, que seu a la meva dreta, o Ernest Maragall, que seu a la meva esquerra, si Ernest Maragall o Ada Colau. La decisió està en mans, diuen, que d'uns pocs centenars de persones, d'un grapat de vots que concretament podrien sortir, segons alguns pronòstics, del districte de l'Eixample, o sigui que més concreció ja impossible. Els sondejos, fa dies que no es poden publicar, però això no vol dir que no n'hi hagi, pronostiquen un empat entre tots dos, entre vostès dos. En concret, Maragall va començar la setmana amb un petit avantatge, però sembla que Colau li està retallant distàncies. Potser per això l'alcaldessa va acceptar dilluns debatre cara a cara amb el candidat d'Esquerra, el cara a cara més esperat de la campanya, el debat més cobejat de les últimes setmanes, l'últim gran acte electoral abans de votar i de decidir diumenge que ve qui serà el proper alcalde o alcaldessa. Tenim moltes qüestions sobre la taula, com és obvi, la seguretat o la inseguretat, l'habitatge o la manca d'habitatge. Són potser els dos grans temes, els temes que han concentrat una gran part de l'atenció d'aquesta campanya electoral en clau municipal. Però a ningú se li escapa que la batalla de Barcelona té una dimensió política que transcendeix la ciutat. El procés, la nova legislatura espanyola, el judici i els presos també han format part d'una campanya en la qual fins i tot l'edat dels candidats s'ha convertit en un argument. El cara a cara no s'ha confirmat fins l'últim sospir de la campanya i ha aixecat, per tant, una enorme expectació mediàtica, cosa que en aquest moment em porta a agrair a tots els companys i companyes de la resta de mitjans de comunicació que s'hagin interessat per ser presents i per retransmetre tot allò que passi avui aquí, a Ser Catalunya. Eleccions municipals 2019. Ser Catalunya. Senyora Colau, com anem? Bon dia, bona hora. Molt bon dia. Senyor Maragall, què tal? Bon dia. Gràcies a tots dos per acceptar la invitació d'aquesta casa, gràcies a tots dos per considerar que Ser Catalunya era el marc ideal perquè vostès poguessin entrar a la recta final d'aquesta campanya electoral dirimint les seves grans diferències, si és que hi són, tenint en compte que, evidentment, segons els sondejos, un dels dos serà o l'alcalde o l'alcaldessa, o un serà alcalde o l'altre podrà continuar sent alcaldessa. Ara bé, han de saber que hi ha cinc persones que creuen que el que vostès faran avui aquí és una farsa. Així de clar. Són cinc rivals de vostès en aquesta campanya electoral. I ho deixen molt clar en el que ells mateixos i elles mateixes han comentat sobre aquest cara a cara en els seus mítings aquestes últimes hores. Escoltin. La foto que hi haurà demà a la SER no sigui la foto del futur govern de l'Ajuntament de Barcelona. En un cara a cara que jo crec que va ser puro teatro. Esa ciudad no puede caer en las manos de Ernest Maragall i de l'aliança que se prepara con la senyora Colau. Sí que és veritat que m'agradaria que la senyora Colau s'enfrontés amb mi, amb un empresari. Un debat en el qual no sabem ben bé què debatran. Per tant, senyora Colau, senyor Maragall, senyor Maragall, senyora Colau, la primera pregunta és obligada. Estem davant d'un debat entre dos candidats a l'alcaldia que defensen dues propostes de ciutat o estem davant d'un cara a cara que és teatro, lo tuyo es puro teatro, com cantava el bolero? Senyor Maragall. No, no, de cap manera. Aquest debat s'ha acabat imposant i quasi diria que per la força de la naturalesa, de com han anat aclarint-se les qüestions i la sociologia de la que disposem, no? És a dir, aquí estem sentats aquí el que són les dues opcions que diumenge els barcelonins, jo no acabo d'estar d'acord amb el dels centenars, aquí votaran, en fi, més d'un milió de persones, sí? I són aquests els que decidiran, no només els quants centenars. Però aquest debat correspon, efectivament, amb el que ara la ciutat es pregunta. Hi ha dos projectes sobre la taula, dos projectes que jo crec que han anat mostrant i en aquestes setmanes encara més un seguit de diferències ben explícites,
jo crec que estem representant també, tant des del punt de vista de la política per la ciutat com des del punt de vista del rol de Barcelona, de la capital de Catalunya en el país, posicions efectivament molt contrastades, en alguns punts, en bastants punts inclús del tot contradictòries, de manera que ja està bé que la ciutat tingui per triar entre dues opcions progressistes, diguéssim. És una bona senyal per a la ciutat, però són dues opcions molt diferenciades i que mereixen efectivament debats com aquest. Ja sap que l'haguéssim pogut tenir fa bastantes setmanes. Al final s'ha acabat imposant, doncs tant de bo, perfecte, som-hi. Ara entrarem en aquestes diferències. Senyora Colau. No, a mi el primer que he de dir és que em fa gràcia que et sentia certs candidats que parlen de farsa sobre aquest cara a cara, perquè la senyora Altsertadi, quan vam fer un cara a cara aquí, no va parlar de farsa. Per tant, no sé per què ara és una farsa, i no ho era quan la senyora Artadi va acceptar fer un cara a cara amb mi en aquest mateix programa. No? Per tant, ho trobo una mica contradictori. Tampoc el senyor Valls, quan vam fer un cara a cara al programa de Jordi Évole, tampoc el vaig sentir queixar-se de que fos teatre ni que fos una farsa. En tot cas, crec que aquest cara a cara sí que té molt d'interès. Crec que efectivament, per les enquestes, no?, i per les opcions de sortir guanyadores amb més vots, doncs està justificat. Però no només això, jo tinc un interès molt específic d'aquest cara a cara, i és que portem tota la campanya, sóc una dona d'esquerres, crec que aquesta és una ciutat progressista i d'esquerres, i a mi la veritat és que encara tinc una perplexitat que m'ha durat al llarg de la campanya, que és que he sentit el senyor Ernest Maragall parlar de moltes coses que quan són de ciutat, doncs moltes vegades ha parlat de coses que estem fent ja des de l'Ajuntament de Barcelona, però en canvi ha dit que jo no sóc progressista, que el seu objectiu és fer-me fora a mi per damunt de qualsevol altra cosa, i que fins i tot obre la porta a pactar amb la dreta, amb Junts per Catalunya, reproduir el govern de Torra a la ciutat de Barcelona per fer-me fora a mi, que és el seu principal últim, objectiu. Això últim, quan m'ho has sentit a dir, senyora? Ahir va dir que el seu objectiu era fer-me desaparèixer, fins i tot, senyor. El meu objectiu és guanyar, i per tant, efectivament, substituir-li a l'alcaldia. Ahir va dir que em volia fer desaparèixer. De l'alcaldia, sí, sí. No pateixis. És un terme fort, Fer desaparèixer algú és un terme de l'alcaldia, de la funció, del càrrec que en aquests moments està sobre la taula. I que jo no era progressista. Si un apareix, l'altre desapareix, simplement. És una qüestió purament de conseqüència obligada de les decisions dels ciutadans. Crec que aquestes observacions mereixen un cara a cara, per aclarir-ho. A partir del que deia ara, però, la senyora Colau, sí que també sembla que m'ha llegit el pensament abans d'entrar en les qüestions concretes del programa. Volia preguntar-los això que aquestes darreres hores vostès han volgut dirimir. Qui és més d'esquerres? Aquest cara a cara dirimirà també qui dels dos és més d'esquerres? Deixa'm dir que no es tracta de més o menys, tracta de definició del que vol dir avui progressisme aplicat a la governació de la ciutat de Barcelona, i destaca d'escatir quin dels dos projectes és més capaç de relacionar objectius, diagnòstics, intencions, amb retorn, amb fets, amb resultats. I amb això, segons com, ja estem entrant en l'anàlisi del balanç. No? Però segons aquesta és una de les diferències i dels contrastos que més evidentment, parlen del que vol dir progressisme en un cas i en un altre. De manera que no és una qüestió quantitativa, és una qüestió molt més, efectivament, d'eficiència social, de compromís polític, de servei a l'interès general dels ciutadans, de recuperació de desigualtat, etcètera. El govern del senyor Colau, si puc fer entrar, sí, entrar sí, el balanç. No, escolti, vostès mateixos estan a casa seva, disposen en aquest moment de 52 minuts, sense interrupcions, tenen molta aigua, potser excessiva, si és que en beuen gaire, perquè em demanaran per poder fer el que considerin oportú. Però vaja, vostès mateixos, i jo aniré de tant en tant, si és que convé, i si no diré res, reconduint la situació. L'únic que els demano, en atenció a la nostra audiència, és que procurin no parlar tots dos alhora, perquè si no l'audiència es despista. Bé, sí. Endavant, senyor Maragall. I senyora Colau, vostè mateixa. No, deia que aquest balanç, aquest període, i el balanç que en fem d'aquest període, jo crec que és relativament senzill de resumir, hi ha molts elements, i després en podem entrar, suposo, però resumir en que a partir d'un diagnòstic amb alguna mesura podríem compartir. Jo crec que el primer mèrit va ser posar sobre situar l'agenda política de la ciutat qüestions reals, qüestions algunes d'elles d'emergència, algunes d'elles de molt evident necessitat, però es van generar expectatives, i el balanç és que aquelles expectatives no s'han convertit en retorn, tot el contrari. O no s'han comprat gens, o s'han quedat a mig camí, i fins al punt que ara una part del nostre programa consisteix en dur a terme, de debò, no de la mateixa manera, perquè moltes de les feines estan en el com, no en el què.
però de dur a terme tot el que el programa senyor Colau hi era i no s'ha complert, ni molt menys. I doncs podem afegir, diguéssim, tota una qüestió més d'actitud, no? que hem observat contínuament una certa instal·lació amb el que podríem dir excusa, queixa, lamentació, referida a altres realitats, a altres institucions, però no el grau d'iniciativa, de responsabilitat, de determinació que un plantejament progressista demana. I per últim, el camp més polític, també hem vist clarament com a part d'aquest balanç que ens hem instal·lat en l'ambigüitat i que hem fugit del compromís. La senyora Colau s'ha instal·lat en l'ambigüitat en relació a la situació del país i al procés d'emancipació de Catalunya i ha fugit, i ha sabut fugir del compromís, precisament. Que, bueno, podem parlar després, si vol, sobre el tema català, però comencem parlant de ciutat. Jo he de dir que estic molt orgullosa del balanç d'aquest mandat, perquè sempre es pot fer més i queden molts reptes a la ciutat, però estic molt orgullosa de que efectivament hem canviat les prioritats, hem canviat l'agenda política i no només hem situat a Barcelona com la capital de tot l'estat amb més inversió social, i això són fets comprovables, no només Barcelona ha aturat el creixement de les desigualtats que nosaltres ens vam trobar i segons les estadístiques oficials. Sí, senyor. Sí, senyor. Miri, els baròmetres són dades oficials. I si permet, jo no l'interrompo, senyor Maragall, sisplau. No, perdoni, sisplau. Si faci, digui. Doncs han començat a revertir les desigualtats entre barris de la ciutat i queda molta feina per fer, per tant hem de continuar la feina que hem començat. Però és que a més ho hem fet amb polítiques innovadores, amb polítiques valentes i millorant els indicadors econòmics de la ciutat. Avui Barcelona té un 50% de pobresa infantil severa inferior a la mitjana catalana. Avui Barcelona ha reduït l'atur de 100.000 persones aturades que ens vam trobar nosaltres a la ciutat a 70.000. Hem reduït el deute de l'Ajuntament augmentant la inversió social, per tant hem demostrat que es podia gestionar millor. Hem fet polítiques valentes que no s'havien fet mai, senyor Ernest Maragall, en dècades, com perseguir el frau fiscal i fer que grans corporacions que evadien impostos, com que s'han trobat amb un govern valent d'esquerres, progressista, que no està endeutat amb ningú, hem pogut cobrar més de 70 milions d'euros, això són fets de frau fiscal. Hem pogut impulsar polítiques valentes com la regulació de l'habitatge. No només hem posat la maquinària a fer el màxim possible d'habitatge de lloguer social, que teníem un dèficit històric de dècades, sinó que hem corresponsabilitat als privats i hem canviat el paradigma, perquè hem posat multes a fons voltors milionàries, hem enviat un missatge claríssim de que l'especulació no és benvinguda a la ciutat, hem corresponsabilitzat fent que els privats hagin de fer habitatge assequible. Ja tenim una normativa que a partir d'ara el 30% de tot l'habitatge que es faci a Barcelona serà d'habitatge assequible. Hem fet una elèctrica municipal que és la més gran de tot l'estat i Barcelona ja s'autoabasteix sense passar per Endesa, sense passar per l'oligopoli. Per tant, som una ciutat lliure, independent de l'especulació i de l'oligopoli energètic. Hem plantejat la gestió pública de l'aigua i per primer cop ha baixat l'aigua, el preu de l'aigua a la ciutat de Barcelona, i clar que queda molt per fer, i clar que queden reptes i problemàtiques que afrontar. Però hem fet moltes coses que feia molt de temps que reclamàvem que es fessin, que es deien que eren impossibles, i torno, i tanco amb això, amb el tema de les esquerres. Parlar de què significa ser d'esquerres, jo crec que precisament no s'ha de parlar de forma abstracta, sinó aterrar-ho en el model de ciutat. Perquè com sabem que s'han acabat les majories absolutes, això és cert, jo vull seguir sent l'alcaldessa, vull guanyar les properes eleccions i vull seguir sent alcaldessa. Però també sóc sincera i transparent, i crec que tots ho hem de ser, és una obligació. I com que no hi ha majories absolutes, les polítiques que es volen fer en aquesta ciutat s'ha de dir amb qui es volen fer. I tot això que he dit, regular el turisme, regular l'habitatge, enfrontar l'especulació, enfrontar-se a l'oligopoli energètic, perseguir el frau fiscal, tot això, Junts per Catalunya està en contra i vota en contra. Per tant, senyor Maragall, que vostè digui que vol fer-me fora a mi, pactant, reproduint el govern de Torra, i per tant estan en contra de totes aquestes mesures progressistes que crec que la ciutat necessita, és aquí on crec que tenim la diferència de model. Senyor Maragall. Començo pel final, no vagi repetint el mantra aquest que avui pactant Junts per Catalunya, perquè jo he dit 10, 20, 50 vegades en aquestes setmanes que jo vinc a governar, a guanyar, a intentar-ho legítimament i a buscar el suport dels ciutadans per fer-ho, i que estic disposat perfectament, com vostè ho ha estat, de governar en solitari, buscant els acords. Jo què li haig de dir? Quan vostè va pactar amb PDeCAT i Ciutadans el Pla de l'Habitatge, perquè no era ni molt menys, com s'ha demostrat, no era el bon pla d'habitatge que aquesta ciutat necessitava. Mireu, sap què li dic, senyora Colau? Mucho ruido, poques nueces. Molt soroll per molt poca cosa, per no res, diuen en anglès. Ni en habitatge, que és evident. La revolució l'hem començat ara, el que hem de començar des del govern de Catalunya, la revolució autèntica. El primer pas seriós en la, porten el concepte anys de governant la Generalitat de Catalunya i han fet un decret en campanya electoral. Sí, però tots aquests anys que li demanàvem entrar, que regulessi, sense entrar no en les qüestions essencials del que vol dir regulació dels lloguers, com ara hem entrat la primera vegada. I estic segur que en aquesta matèria
en el primer plenari de l'Ajuntament, aquest govern, el govern que jo estic en condicions de presidir, de dirigir, plantejarà la qüestió de donar plena vigència en aquest decret, amb aquesta real i positiva regulació sobre els lloguers de la que ara disposem. Que totes les entitats del dret a l'habitatge diuen que no serà efectiva. En habitatge estem pitjor que fa 4 anys, senyor. No llueixi que estem bé en habitatge, que vostès han fet moltes coses. Dic que no hem fet més que mai. És el contrari, és exactament el contrari. La distància entre l'expectativa que vostè genera i la realitat en la que estem sotmesos avui, els lloguers han pujat com mai, la llista d'espera d'habitatges de protecció oficial s'ha allargat, estem a 40.000, tenim una evident insuficiència d'instruments en marxa en la creació, en el desplegament del sòl disponible. Vostè parla del 30% com si fos una gran notícia, però vostè ho sap perfectament. Quan està dient el 30% de reserva obligada per les noves construccions, estem parlant de 300 habitatges a l'any, de 300. I el nostre objectiu és arribar als 15% de propietat pública, respecte al qual estem pràcticament al 2%. De manera que tot això són minúcies, és molt soroll. Doncs precisament, però no agafo la paraula, senyor Reix. Deixi'm acabar, senyora Colau, també, sisplau. Sí, però en la qüestió de seguretat... Deixa-li replicar això un moment i després vostè continua, sisplau. No, és que efectivament jo crec que és molt positiu que les campanyes electorals serveixin per rendir comptes, però aquí tothom ha de rendir comptes. Jo porto 4 anys d'alcaldessa i rendeixo comptes de tot el que hem fet, de tot el que hem intentat i de tot el que ens han bloquejat també des d'una oposició duríssima que ens han fet. I jo li pregunto, vostè que ha estat dècades al govern de la ciutat de Barcelona, que ha estat portaveu, per exemple, del govern Clos, i que ha tingut responsabilitat molt gran en aquell govern, i que van fer l'operació del Fòrum, i que van fer Diagonal Mar, quants habitatges de lloguer social van fer allà? Perquè no en recordo cap. I vostè acaba de sortir de conseller del govern Torra, amb Esquerra Republicana, suposo que reivindica aquest govern que tenen la Generalitat de Catalunya, el que nosaltres portem demanant 4 anys que regulin els lloguers i ens deien que eren impossibles, i resulta que ho han trobat possible durant la campanya electoral amb un decret que les pròpies entitats pel dret a l'habitatge diuen que tindrà efecte proper a zero. Aleshores, senyores Maragall, aquí tots hem de rendir comptes. Jo cada dia em demano a mi mateixa què més puc fer, però tinc l'orgull de que tenim un govern valent que ha fet un munt de coses, ha fet un munt de coses que vostè no ha fet en tota la seva trajectòria, i li pregunto què ha fet vostè per al dret a l'habitatge a la ciutat de Barcelona, des del govern de Barcelona i des del govern de la Generalitat, del que ha format part fins fa pocs dies. Contesti, sisplau, senyor Maragall. Vostè sap perfectament quan parla és la seva actitud al llarg de tota la campanya, mira enrere, sempre està mirant enrere, parla molt poc de present i de futur, poquíssim, i en canvi li encanta parlar... Però hem de rendir comptes o no? I naturalment, en això estem. Però rendir comptes vol dir constatar que les expectatives que vostè va generar en l'habitatge no s'han acomplert i que estem molt lluny del que avui la nostra necessita. Estem en emergència habitacional. Ni tan sols en el camp de l'emergència directa estem complint amb el que necessitem, les llistes d'espera, els mesos que els ciutadans han d'esperar. Perquè la Generalitat no compleix amb la seva part, senyor Maragall. Sempre estem buscant refugi en la... Mai som responsables de res, l'Ajuntament no té cap... Perdoni, nosaltres assumim responsabilitats. Miri, senyora Colau, en la qüestió de l'habitatge, mirar enrere no té massa sentit, perquè vostè sap perfectament fins a quin punt ha canviat de paradigma global d'aquesta qüestió en relació al que teníem fa 20 i 30 anys, quan estaven encara, erròniament, efectivament, lligats tots al paradigma de l'habitatge de propietat, i encara no havíem fet el canvi que després hem hagut de fer, feliçment i afortunadament, cap al concepte d'habitatges de lloguer assequible i de protecció social. I, per cert, en tots aquests anys que vostè menciona, qui portava la responsabilitat de l'habitatge en aquesta ciutat? I qui feia urbanisme? La portava Iniciativa per Catalunya, és a dir, el seu partit, el partit en el qual vostè governa ara. Vostè estava en el govern, jo no estava en el govern. Estava en un govern conjunt amb Iniciativa per Catalunya, que era qui portava la iniciativa, la direcció, les decisions sobre el tema de l'habitatge. Iniciativa per Catalunya va fer la millor llei pel dret a l'habitatge a Catalunya que ha existit mai, que es podia aplicar des del 2007 i que cap ajuntament governant ni pel Partit Socialista ni per Esquerra Republicana ha posat multes ni ha fet el 30%. Els primers en aplicar-lo no hem sigut capaços d'adaptar aquesta ciutat ni en l'època de govern convergent ni en l'època de govern en comú, Barcelona en Comú, ara de Colau, als canvis que la ciutat ha produït i als canvis que la ciutat està experimentant. El del turisme, el de l'arribada massiva de nous ciutadans, el de la crisi econòmica, i en tots aquests temes no hem fet res. Aquesta mesura estrella... No hem fet res de debò per atacar... Perquè estem en el 2% de propietat pública, en comptes del 15%, i perquè estem molt lluny dels 90.000 habitatges que això significa de propietat pública de dedicats a lloguer. Estem a 13.000. De manera que estem, diguéssim, hem dividit per 6 la realitat.
i tenim, en canvi, una urgència i una emergència en aquest terreny com la tenim en seguretat. Parlem un moment de seguretat. Aquí volia anar, invitar-los a entrar. Estem aquí també pitjor, igual que en l'habitatge. Estem clarament pitjor que fa 4 anys. No llueixi d'això. Vostè llueix de rànquings, de premis, de classificacions internacionals, de congressos, de seus. De dades objectives que són comprovables. Sí, però les dades objectives són que estem pitjor en habitatge i que estem pitjor en seguretat, que estem pitjor en gestió del turisme, que estem pitjor en desigualtat. El que hem aconseguit amb la desigualtat, senyora Colau, és cronificar-la. Estem acceptant un model econòmic de fons, estructural, que el que fa és cronificar la desigualtat. I avui els sous reals d'aquesta ciutat estan per sota dels que eren fa 4 anys. I avui la distància entre els preus de lloguer dels habitatges i els sous amb què la gent ha de gestionar-los està a major distància. Avui més del 40% de les famílies ha de dedicar més del 40% dels seus ingressos a sostenir l'habitatge. I això és una evolució a pitjor, és negativa. I és això contra el que aquest progressisme que vostè representa no ha trobat solucions, no ha pres les iniciatives, no ha pres les decisions que permetessin revertir aquesta direcció. Nosaltres ho tenim clar, ho farem. Ho farem per la via de regulació, ho farem per la via de recuperar per l'habitatge molts dels usos dels habitatges que avui no estan destinats a habitatge. Ho farem per la via de construcció de nous habitatges associats al desplegament del sòl, que és possible en aquesta ciutat encara que no. Senyor Cunillera, que ens volia dir alguna cosa. Sí, ara volia dir només que són les 10:51 minuts. Vull adreçar-me a l'audiència de Ser Catalunya per recordar-los que estan escoltant un cara a cara definitiu de cara a les eleccions municipals de l'Ajuntament de Barcelona de diumenge que ve, entre Ada Colau i Ernest Maragall i Ada Colau, i els convido també a entrar, ja que s'ha suggerit, a l'àmbit de la seguretat. Sí. Però, evidentment, si abans, a partir del que ha dit el senyor Maragall, vol tancar aquest capítol, sí, el de l'habitatge, sisplau. Sí, tanquem aquest capítol amb un parell de puntualitzacions. No? Una, que efectivament, quan parlem de polítiques d'habitatge, parlem d'un enorme i estrepitós fracàs. Soc la primera que porta anys denunciant-ho de molt abans de ser alcaldessa, perquè cadascú estava on estava, i vostè parlava de que hi havia un paradigma global. Hi havia un paradigma que compartien el Partit Socialista, el Partit Popular i Convergència i Unió, que van liberalitzar l'habitatge, a diferència d'altres països europeus. Iniciativa per Catalunya. Sisplau, si em deixa parlar, jo estava aturant desnonaments, senyor Maragall, estava denunciant l'especulació, estava recollint més d'un milió de signatures que li vaig portar al Partit Socialista per regular la dació en pagament, per regular els lloguers i aturar els desnonaments, i em van donar amb la porta als nassos. Allà estava jo, m'entén? Per tant, d'habitatge en sé bastant. I he tingut molt clar sempre de quina part estava. I porto molts, molts anys reclamant la regulació del lloguer i porto molts, molts anys reclamant el parc públic de lloguer que els que han tingut responsabilitat de govern no han fet. A diferència d'altres països europeus que sí que s'havia fet, i aquí els que han tingut responsabilitats no ho han fet. En tot cas, més enllà d'aquest fracàs, efectivament hem de parlar de què fem. I ara mateix l'Ajuntament de Barcelona és un fet contrastable, que és l'administració de tot l'Estat que està fent més política d'habitatge. Absolutament contrastable amb totes les dades que estan sobre la taula. I és insuficient. Home, clar que sí, clar que s'ha de fer molt més. Però demanar que en 4 anys revertim el que s'ha fet en 40, crec que és agosarat. I finalment hem de parlar de les responsabilitats de tothom. I vostè acaba de sortir de ser conseller del govern Torra, que té amb Esquerra Republicana, que suposo que segueix reivindicant com a propi, perquè forma part de la mateixa... Sí, sí. Bueno, doncs aquest govern s'ha negat durant tots aquests anys a regular els lloguers, només ha estat d'acord a fer-ho amb campanya electoral. O sigui, imagini's tots els desnonaments i les pujades abusives que ens haguéssim pogut estalviar si finalment sí que es podia fer aquesta regulació. I aquest govern Torra està en contra de les regulacions que hem estat impulsant a Barcelona, i aquest govern Torra és responsable del 60% formalment de la política d'habitatge a Barcelona, del Consorci de l'Habitatge de Barcelona, i assumeix el 20%. I nosaltres estem fent la nostra part i la part que el seu govern de la Generalitat no fa. Per tant, sincerament, hem de rendir comptes? Sí, tothom. I hem de fer més? I tant. Però amb qui ho farem? Perquè la trajectòria de cadascú crec que demostra qui ha fet el màxim possible i qui, en canvi, quan tenia responsabilitat de govern, no només no ha aturat l'especulació, no només no l'ha confrontada, sinó que l'ha facilitat en aquesta ciutat. El recordo que volien entrar en el tema de seguretat. Sí, però aclarir... Si no acabarem mai, perquè això serà un bucle. És que això de l'habitatge, efectivament, dona per molt. Miri, amb la qüestió dels desnonaments tampoc hem millorat. Estem on estàvem. N'hem aturat més de 7.000, senyor Maragall. Sí, però es segueixen produint al mateix ritme o pràcticament intacte respecte dels anys anteriors. Seguim tenint una llista d'espera de reallotjament perfectament reconeguda, i tenim, a més, una posició cada cop més crítica de les organitzacions i entitats afectades per aquesta qüestió. De manera que també jo només li demano que no llueixi d'això, senyora Colau. Dic que estem fent el que no s'havia fet mai. Estem igual o pitjor el que estàvem abans. I després, amb la qüestió de la regulació i de les polítiques dels governs respectius,
Miri, hem estat atents, perquè se'ns ha anunciat, se'ns ha posat sobre la taula, se'ns ha promès que des de la majoria progressista espanyola, es diu progressista, socialisme i Podem, s'anaven a prendre decisions transcendentals amb això. Que és, i algú diu, i vostè mateixa ho deia l'altre dia, que és a qui correspon fer-ho, amb una renúncia explícita, per cert, del que vol dir autogovern a Catalunya i del que vol dir Code Civil Català. No sé, hem estat atents i expectants sobre això. I quan s'han posat sobre la taula normes, hem vist que es feien algunes passes, però no en absolut s'entrava en la qüestió fonamental de la regulació dels preus del lloguer. I això és com estem ara, que el socialisme i Podem a Espanya, a Madrid, van acordar aquesta posició, amb alguns elements que podíem recolzar i ben fer, però lluny de la resposta real que avui necessiten ciutats com Barcelona. I és per això que el govern de la Generalitat de Catalunya ha pres la iniciativa, diguem-ne, tipa d'esperar i tipa de que es verifiqués les diguéssim, expectatives també generades per uns anuncis i per unes intencions que, òbviament, estan molt lluny. En el seu llenguatge, senyora Colau, en fi, queda perfectament clar. Vostè parla de reclamar, vostè parla de demanar, vostè parla de denunciar, quasi gens de governar. I això és, exactament el que caracteritza el seu període de govern en aquests 4 anys. I m'ho diu algú que forma part del govern Torra, que no assumeix ni les competències vigents que té i que no està liderant polítiques públiques a tota Catalunya. A veure si la tercera va a la vençuda, és la tercera vegada que els suggereixo que parlin de seguretat, perquè això ho havien plantejat vostès. Senyora Colau, comenci vostè, si us plau. Doncs molt bé. Efectivament, hi ha problemes específics de seguretat a Barcelona. Som els primers que venim advertint-ho des de fa més d'un any. Tema dels narcopisos, tema dels robatoris, que són més del 90% dels delictes que es fan a la ciutat. I aquí Barcelona ha estat liderant la resposta. Hem augmentat convocatòria d'agents de Guàrdia Urbana, hores extres, hem augmentat moltíssim les hores extres de Guàrdia Urbana. Guàrdia Urbana ha fet molta feina, més de la que li tocava, ha augmentat un 15% les detencions, però aquí tenim dos problemes estructurals. Un és la manca de Mossos, que des del 2009 no en sumem ni un de nou. Recordo que la responsabilitat de la seguretat ciutadana a Catalunya és de la Generalitat. Escolti'm, el senyor Torra, del seu govern, i el conseller Buch, del seu govern, quan va venir el ministre Marlaska, va fer el que acaba de fer vostè ara aquí, li va dir al ministre Marlaska que no s'ocupés de la seguretat a Catalunya perquè era competència exclusiva de la Generalitat de Catalunya. Però quan es tracta de Barcelona, sap què fa el govern Torra, el seu govern? Li dona l'esquena a la ciutat. No me la dona a mi, li dona als barcelonins i a les barcelonines. I es desentén de la seguretat. A mi el conseller Buch fa un any em va dir que no feia falta policia a Barcelona. I miri com estem. Reconeix tothom, fins i tot els Mossos d'Esquadra, que evidentment falten Mossos d'Esquadra. Hi ha una promoció ara mateix de 500 Mossos d'Esquadra que està acabant la seva formació a l'acadèmia, que porto mesos reclamant que com a mínim 150 al juny vinguin a Barcelona i es neguen a respondre, ni es presenten a les reunions de la Junta Local de Seguretat que compartim perquè compartim la responsabilitat de la seguretat a Barcelona. Per tant, Barcelona està fent més que mai per abordar els problemes de seguretat. Tenim una Generalitat que efectivament ha donat les esquenes i que hauria de donar explicacions. En tot cas, evidentment, nosaltres no ens rendim, seguim actuant i treballem en l'àmbit judicial, perquè hi ha un tema amb el tema dels robatoris, parlant concretament als barcelonins, que això ho han de conèixer, que és que ha canviat el tractament judicial, i tenim un problema, que és que detenen els furtadors professionals però surten pagant una multa dels jutjats, i aquí necessitem un fiscal especial, que l'estem treballant ja, que ho estem reclamant i que hem de col·laborar totes les administracions perquè hi hagi aquesta fiscalia especial i es doni el tractament adequat al tema dels furts i es doni un missatge de que no hi ha impunitat a Barcelona amb aquest tema. No cal que el recordi a tots dos que hi ha una sensibilitat especial de la ciutadania en qüestions de seguretat, per descomptat també de l'habitatge, però especialment en l'àmbit de la seguretat, que ha portat aquests darrers dies i aquests darrers mesos a que hi hagi alguns col·lectius de ciutadans que vagin pel seu compte intentant precisament detectar segons quin tipus de furts i de carteristes. Sí, senyora Colau, jo l'acabo d'escoltar i mentre l'escoltava, en fi, és l'enèsima confirmació. Vostè acaba de fer una manifestació d'impotència, diguéssim. Vostè acaba de confirmar el diagnòstic que fèiem al principi. El seu govern mira a l'altra banda de la plaça, detecta i denuncia, i segurament amb raó i amb raons, els dèficits, les mancances, els incompliments, però ells, a continuació, es queden aquí i és incapaç de gestionar, de liderar, d'encapçalar l'obtenció de resultats concrets en aquesta matèria. I li asseguro que això és el que canviarà més en aquesta ciutat, que passarem d'una situació en la que, en fi, expressem el nostre dol, ens lamentem profundament, critiquem directament que el govern responsable de torn, sigui el de Catalunya o el de Madrid, no compleix,
I a partir d'aquí no hi podem fer més. No? Doncs miri, sí, l'Ajuntament de Barcelona pot fer més, ha de fer més. D'entrada, ha d'obtenir els resultats que vostè no obté. I aquesta és també una qüestió de qualitat de governació, és una qüestió d'iniciativa política, és una qüestió de responsabilitat institucional. No pateixi que amb això un cop més que en aquesta matèria que vostè està... En fi, que el que li va és l'oposició, el que li va és la situació aquesta de crítica. Però vostè què pensa fer? Perquè fa valoracions penso, i no li sento coses concretes. Què farà? Li vaig explicar l'altre dia, amb els successius debats que ja hem anat fent, i ho torno a explicar ara amb claredat. Efectivament, hem d'augmentar el nombre de Guàrdia Urbana. Hi ha estudis del propi Ajuntament fets, ens esmenten la xifra aproximada de 500 més, i crec que, en canvi, però que aquí hi ha una evident necessitat també de millor governació. L'Ajuntament de Barcelona no té el control adequat, la direcció de qualitat, l'obtenció d'eficiència de l'actual funció de seguretat atribuïda a la Guàrdia Urbana. No la té. La ciutat ho sap, ho registra i ho comprova cada dia. De manera que aquí hi ha un camp de millor governació molt explícit. En segon lloc, efectivament, hi ha un objectiu de col·laboració institucional. Aquesta és la diferència, que els 500 Mossos que falten en aquesta ciutat, efectivament, doncs que jo els obtindré. Ja li ben asseguro que les coses seran diferents. Que fan partidisme des de la Generalitat i no, només li donen si són no, dels seus. Que si no són dels seus, no posen Mossos d'Esquadra. Que les coses s'han de plantejar d'una determinada manera, amb una determinada responsabilitat, amb una determinada capacitat de seure i d'obtenir resultats. I en segon lloc, o en tercer lloc, que aquí hi ha moltes de les qüestions de coordinació i de reforç entre els dos cossos policials, que demanen també una mirada nova, un canvi d'escala, una mirada com a mínim metropolitana en aquesta matèria com en tantes altres. La qüestió de la seguretat tampoc coneix de fronteres. Barcelona és ciutat global, ho és també per la delinqüència organitzada, i aquí hi ha un esforç, en fi, explícit que s'ha de fer des del punt de vista de la investigació, de la lluita contra les màfies, etc. I per últim, aquí hi ha una... Vostè ha esmentat fiscalia, jo crec que és molt més ample. Fiscalia sí, naturalment, però fiscalia associada a una justícia de proximitat que avui no tenim, que la Carta de Barcelona esmenta, que vam posar en peu com a concepte, però que cal desplegar, i cal desplegar urgentment. Aquí, avui, la manca de justícia de proximitat és una fàbrica d'impunitat. Està produint efectes de desmoralitzadors i desautoritzadors de les cossos de policia, que detenen i comproven que la seva acció és perfectament inútil, i els judicis triguen mesos, mesos i mesos en arribar, de manera que estem dient-li en aquesta delinqüència que tot s'hi val, que aquí no passa res, que poden seguir treballant tranquil·lament, i que no pateixin, que no els hi passarà res més. De manera que aquí hi ha molt a fer amb aquestes tres direccions, hi ha molts detalls. Per exemple, només una última cosa. En l'actual atribució de funcions a la Guàrdia Urbana es perden moltes hores per la funció de seguretat. Es perden moltíssimes hores de tramitació, de burocràcia, d'administració. I això és imperdonable en situacions com l'avui. Però tot plegat, deixi'm acabar només amb una frase. Però acabi, sisplau. Sí, hi ha una qüestió de que el model de seguretat del que avui disposem és el mateix que fa 20 anys. I la ciutat ha canviat moltíssim, ha canviat, en fi, radicalment. Ha crescut en molts sentits, ha produït efectes socials i econòmics nous, la diversitat de la ciutat, la crisi econòmica i els seus efectes en la desigualtat, la crisi de l'habitatge, el turisme com a presència massiva, ara i tot això també implica un necessari esforç de canvi en el model de seguretat. Ara hi anirem, si em permeten, perquè evidentment l'aspecte de la seguretat / inseguretat té una incidència directa en la imatge pública i també en la repercussió internacional per la via del turisme. Doncs jo, reprenent algunes de les coses que s'han dit, no? Concretament el senyor Maragall, només li he sentit parlar de que amb ell la Generalitat sí que se li s'haurà negociar, que és reconèixer que s'està fent un ús partidista de la institució. Crec que jo he demostrat amb els fets... Proclamar que es pot fer millor. Perdó, estic parlant jo ara. Crec que he demostrat amb els fets que amb el context més difícil institucional que hem passat aquests anys, que hem passat un context duríssim, la ciutat de Barcelona no només no s'ha aturat, sinó que tenim grans discrepàncies polítiques amb qui governava la Generalitat, hem mostrat lleialtat institucional amb els temes claus. I ho hem fet, per exemple, amb seguretat. A mi no m'han sentit ni una polèmica amb el conseller Jané ni amb el conseller Forn. Ara, amb el govern Torra, tot ha canviat.
O sigui, aquí no es fa política en aquesta ciutat i coincideix efectivament amb aquest context electoral. I això ho veu tothom, no ho veig jo. Ho veu la comunitat educativa, que veu la deixadesa de funcions amb educació. Ho veu la comunitat sanitària, que veu la deixadesa de funcions amb els temes de sanitat. Ho veuen les persones que pateixen la dependència, que veuen la deixadesa amb els temes socials. Ho veu tothom en aquesta ciutat, que la Generalitat ha desaparegut. Amb el tema de seguretat, ho veuen els veïns i les veïnes del Raval, que veuen que Guàrdia Urbana fa un esforç i està al carrer i acudeix quan se la requereix, i que Mossos d'Esquadra no hi és, però no per culpa de Mossos d'Esquadra, sinó per la direcció política, que és això el que ha canviat. Amb el govern Torra és evident que han canviat les instruccions i els mateixos Mossos d'Esquadra es manifesten davant de la Conselleria d'Interior regularment. I fixi's si és diferent el missatge de confiança que s'ha donat a Guàrdia Urbana, que primer nosaltres hem ampliat 600 agents només en aquest mandat. En l'anterior del senyor Trias i el senyor Forn, que s'omplen la boca de parlar de seguretat, se'n va convocar 300 places. Nosaltres hem doblat la convocatòria de places. Guàrdia Urbana està al carrer i ara mateix hi ha 200 Mossos d'Esquadra que estan fent oposicions per passar-se a la Guàrdia Urbana, perquè clarament hem donat un missatge de confiança a la Guàrdia Urbana. Tenen un conveni que els reconeix molt millor com a professionals de la seguretat que no pas Mossos d'Esquadra. O sigui que tenim un problema de direcció política que lamentablement és evident que té una intencionalitat partidista. Insisteixo, això no m'està qüestionant a mi, això és una ofensa als veïns i veïnes de Barcelona, perquè amb la seguretat no es juga. Jo estic convençuda que després de les eleccions, que penso guanyar i seguir sent l'alcaldessa d'aquesta ciutat, la Generalitat de Catalunya haurà de seure i respondre de les competències que té, perquè el que segur que no és acceptable, senyor Maragall, és que vostè formi part d'un govern de la Generalitat que està tot el dia dient precisament que Madrid no els deixa, que per això volen ser independents i que tota la culpa és de Madrid, i ara em digui que la Generalitat, que té competències avui, no les està assumint i en canvi no se'ls pot demanar cap explicació. Bé. Estan devaluant la mateixa institució catalana, estan deteriorant la Generalitat de Catalunya, que la ciutadania ja ni tan sols espera que doni respostes, perquè efectivament està fent deixadesa de funcions, no només en seguretat, en habitatge, en dependència, en educació. Ens deuen centenars de milions de serveis bàsics que estem cobrint nosaltres per no deixar-los desatesos. I això ha d'acabar, senyor Maragall, això ha d'acabar, perquè necessitem una Generalitat que exerceixi el seu poder, que exerceixi d'institució catalana. Bé. I que estigui al costat dels ajuntaments d'aquest país. Senyor Maragall. Bé, en fi, tornem-hi. Aquest senyor, senyora Colau, aquest no és un debat sobre el govern de la Generalitat, que és l'únic que li interessa a vostè, sembla. Home, no, jo parlo ens molt podem passar hores, i jo puc compartir crítiques, i puc expressar desacords puntuals, o puc expressar, però jo expresso avui el meu orgull d'haver format part d'aquest govern i d'haver desenvolupat amb la millor dedicació i capacitat que he pogut les meves responsabilitats. Ara, vull dir que centrar el debat sobre el present i futur de Barcelona en el govern de la Generalitat i el seu capdaniment és una mostra definitiva de l'error d'enfoc profund que la seva posició representa. No m'ha donat ni una sola resposta als tres grans camps d'actuació dels que hem estat parlant: canvi de model de seguretat, canvi bastant significatiu en la fórmula i en el contingut de la direcció de la Guàrdia Urbana, efectivament canvi d'escala també en la col·laboració amb els Mossos i en la investigació contra la delinqüència organitzada, i per últim tot el camp de la justícia derivat de la carta i l'urgència d'això. Aquest és el debat avui, senyora Colau. No es tracta de... ens podem estar hores retraient-nos coses de la història respectiva. No veig que això sigui el que els barcelonins i barcelonines esperen d'aquest debat ni d'aquesta campanya. El que esperen és decidir... el que canviarà, el que efectivament canviarà, és amb el govern Maragall. Llavors sí que hi haurà un canvi efectiu també de la relació amb la Generalitat, com hi haurà de la relació amb qualsevol altra institució de govern, com hi haurà, sobretot, un canvi en la relació de l'Ajuntament amb la ciutadania, amb la societat, amb el sector privat, amb la societat organitzada, amb la societat civil, que és, en aquests moments, un dels punts més explícits del seu, diguem-ne, dels errors i de la distanciament que vostè ha acabat produint en aquests 4 anys amb aquesta ciutat i amb aquests, i els seus representants. Senyora Colau. No, simplement crec que hem exposat, no? Jo li he pogut parlar de que nosaltres hem creat 600 places d'agents de Guàrdia Urbana, que Mossos d'Esquadra no en sumem ni un des del 2009, li he pogut parlar de que hem posat 12 milions d'euros anuals d'hores extraordinàries, li estic dient que Guàrdia Urbana ha augmentat un 15% les detencions, que hem liderat la interlocució amb els jutjats, amb fiscalia, amb totes les administracions per donar un tracte diferent al tema dels furts, que és el principal problema que tenim delictiu,
i per tant li ha demostrat capacitat de gestió, senyor Maragall, que és el que vostè no pot exposar des de la Generalitat, de la que ha format part des de fins fa molts pocs dies i que el seu partit efectivament... Ja veig, l'únic argument que té contra mi és que he format part del govern de la Generalitat. No, no, però bé, és que és que la Generalitat té no té responsabilitats, no té competències en habitatge, no té competències en seguretat, les té o no les té? Podem parlar del projecte de Barcelona i del que i del que farem. Fent, ho estic fent i si ens sentim o no capacitats per tirar-ho endavant i amb quines eines, amb quins arguments i amb quins objectius i amb quines estratègies i amb quines però decisions... Però què ha fet vostè per la ciutat de Barcelona des del govern de la Generalitat? És obvi que... És dir, el sol fet que vostè pretengui que en seguretat, després d'en seguretat, pot oferir un bon balanç de gestió, em sembla que ja defineix la situació. Estem pitjor, senyora Colau. No ha aconseguit controlar el procés d'inseguretat creixent en aquesta ciutat. No ho ha aconseguit. Simplement és una dada, no passa res. La discussió a partir d'aquí és com ho fem, efectivament, i què hi afegim cadascú, i quina responsabilitat ens hem d'exigir com a Ajuntament de Barcelona, i quin lideratge, i quines iniciatives, i també quin retorn real en la relació amb les altres institucions, naturalment que sí. Però no li digui, no vengui als no ciutadans de Barcelona, no, amb les estadístiques i les dades de gestió, no millora la seguretat. Eh? I la seguretat està pitjor avui que fa 4 anys. Vostè és conscient que els robatoris ja han pujat a tota Catalunya, no només a Barcelona. És conscient d'això, que hi ha hagut un canvi de tractament judicial. Naturalment, sí, però a Barcelona passa d'una manera especial dient, i per això li parlo d'escala metropolitana i per això dient, li parlo de que quan actuem, que hem d'actuar amb la qüestió dels narcopisos al Raval, que és la Ciutat Vella, que és la ciutat on succeeixen el 50% dels delictes de la ciutat, el que fem amb alguna mesura no és resoldre el problema. L'estem traslladant. Senyora perquè els narcopisos estan reobrint en altres punts de la ciutat i vostè i jo ho sabem. De manera que, diguéssim, menys lluir i més responsabilitat i més mirar al davant amb fermesa, amb no determinació de i amb encert, amb, no només amb el diagnòstic, sinó també amb l'actuació. No es tracta de lluir, es tracta d'explicar amb rigor quina és la problemàtica, quines són les responsabilitats, quines són les solucions i com fem per aconseguir-les. I Barcelona s'està acostumant efectivament a haver de liderar sola les solucions i no tenim problema en fer-ho. Ho hem fet, hem assumit moltes més coses de les que ens tocaven i ho seguirem fent perquè evidentment el més important són els veïns i les veïnes. Hi ha altres qüestions, evidentment, que es deriven d'aquest moment especial en el qual a tots plegats ens correspon i ens toca viure. Un dels elements del que també seria interessant que parlessin és del canvi climàtic, dels efectes del canvi climàtic, de tot el que la contaminació té a veure, la mobilitat també. Ho dic perquè hi ha prou informes a nivell internacional que apunten que la capacitat cada cop més minsa de revertir els efectes del canvi climàtic ha de començar per les ciutats. I les ciutats hi tenen molt a veure, sobretot també per l'efecte de la mobilitat. Per cert, una pregunta que avui és inevitable. Novena jornada del vaga del metro avui a la ciutat de Barcelona i part de l'àrea metropolitana per la crisi de l'amiant. Només com a parèntesi. Alguna resposta als centenars de milers d'usuaris cansats que no hi hagi acord ni solució sobre la crisi de l'amiant al metro, senyor Maragall? Bé, a mi sembla que és evident que aquí estem davant d'una nova mostra d'una complexitat real, la història concreta de les infraestructures i les instal·lacions del transport públic, del metro, més concretament, i estem davant d'una mostra d'un problema que afecta directament a la salut dels treballadors i, per tant, indirectament també a la dels ciutadans. Però per últim estem també davant d'una mostra d'una evidència de dificultat i d'incapacitat de gestió d'aquest conflicte. El nombre de vagues que s'ha produït en aquests anys a Barcelona, en els transports públics, en fi, rècord històric, diguéssim. És a dir, des del punt de vista de capacitat de conducció, de gestió, de lideratge, dels conflictes de drets laborals que, en fi, que podem considerar com normals i positius que es produeixen en una ciutat. No? Perquè estem parlant de drets i estem parlant de condicions efectives de treball i de vida. Però no s'ha sabut, no s'ha pogut. També aquí hi ha un dèficit de governació explícit i em sembla que no cal que les dades aquí, en aquest cas, senyora Colau, ho mostren de manera esclatant. Senyora Colau. No, un cop més ens trobem amb un problema generat dècades enrere, no?, i que s'ha pres consciència en els darrers anys i crec que ho hem entomat com ningú. No, el problema de l'amiant no és de Barcelona. Naturalment. És generalitzat a tot el país. No sé quin pla de desamiantat té la Generalitat. Barcelona s'hi ha posat i, de fet, volem reduir els tempos que dona la Unió Europea, perquè hi ha una directiva que dona uns temps determinats. Nosaltres els volem reduir a la meitat per acabar amb el procés de desamiantat. Jo entenc la preocupació, evidentment, dels treballadors i les treballadores, però saben que hi ha una interlocució permanent, saben que l'empresa ha posat molts recursos i que s'estan fent accions de desamiantat, que a més hem posat en mans de l'Agència de Salut Pública de Barcelona, perquè amb la salut no s'hi juga i, per tant, no és una cosa que es porti només des de TMB, sinó que l'Agència de Salut Pública de Barcelona és qui monitoritza
i tutela les accions per garantir que efectivament ningú està en risc imminent, perquè crec que això ha de ser el més important i amb això hem d'estar tots d'acord, i per tant s'està fent aquest seguiment exhaustiu dels treballadors i treballadores, del grau d'exposició que pugui haver-hi, i s'estan accelerant els treballs de desamiantat. I evidentment que mantindrem la interlocució. Jo entenc que és un tema que ha esclatat la consciència en els darrers temps, que es demana la màxima agilitat, i posarem tots els recursos, ho garanteixo, i també entenc que hi ha el dret a vaga i que en el context electoral és un bon moment doncs, per amplificar no, les demandes i les protestes, i això també forma però part... Però també hi ha els centenars de milers d'usuaris diaris del metro que són, de moment, qui està pagant de la seva manca de lideratge en aquesta qüestió de capacitat de resoldre i de gestionar, de dominar aquest tipus de conflictes que són complexos, evidentment, però que demanen això, demanen claredat, lideratge, responsabilitat i decisió. I estem ajornant, i estem perllongant, i estem reproduint sistemàticament aquesta situació d'afectació directa dels interessos de la ciutadania. Només un apunt més. La qüestió de l'amiant en aquesta ciutat no es limita a les qüestions del metro, de TMB. Hi ha tot un pla, com vostè coneix perfectament... Bueno, l'hem liderat nosaltres, no existia, i hem fet un pla de desamiantat. Sí, plans tots. Sí, plans, no, i els estem fent. Plans, ja li vaig dir l'altre dia, ho comencem tot i no acabem res. En aquest moment hi ha situacions com la dels Tres Turons que clamen al cel per la inhibició, manca de diligència i de no compliment de les previsions que teníem, que s'han vostès no, mateixos... Jo, de veritat, que em sembla fascinant com... Vull dir que un cop més em reafirma, no? Estem opinant efectivament sobre el que fem nosaltres tota l'estona i a mi això em reforça. Només en 4 anys hem entomat temes històrics pendents des de l'habitatge a un problema estructural com és plans, el tema de l'amiant. No, perdoni, el desamiantat a Barcelona s'està fent per primer cop amb aquest govern i s'està entomant per primer cop amb aquest govern i ens hem reunit amb els col·lectius d'afectats. A un ritme descriptible, diguem-ne. No sé... Vostè sembla que no té cap responsabilitat de govern en aquesta ciutat o a la Generalitat de Catalunya. Moment, no. En aquest moment no tinc cap, no. En tindré, certament, no, però en aquest moment no en tinc. No, però que n'ha tingut en el passat, no? Sí, fa 25 anys n'havia tingut. No estem parlant de... No, tingut, fa 20 anys n'havia tingut. No, més, n'ha tingut més. Però, en tot cas, no té res a portar sobre les grans qüestions que té la ciutat de Barcelona, sobre què ha pogut fer vostè en aquestes grans qüestions. Potser també ens pot explicar com ha liderat les respostes a l'amiant, el problema de l'habitatge. Ho dic perquè estem entomant problemes estructurals de 40 anys acumulats. S'està actuant com mai s'havia fet amb el tema de l'amiant. I efectivament, vostè opina que nosaltres no estem fent prou. Som els primers que ens demanem cada dia què més podem fer. I jo crec que això la ciutadania ho veu objectivament. Un apunt que havíem anunciat abans sobre la contaminació i la mobilitat, abans d'entrar a la recta final, i parlar de com el procés incideix diumenge també en aquestes eleccions, i per tant en la possibilitat que un dels dos sigui alcalde de Barcelona. No hem parlat de medi... De... Ara pot dir que li demano una pinzellada sobre aquesta qüestió. Sobre aquesta qüestió, en fi, segur que no n'hi ha prou amb una pinzellada, perquè és una de les qüestions centrals. Jo diria que hi ha, diguem-ne, tres grans qüestions en aquesta ciutat. El combat contra les desigualtats, el combat pels drets i les llibertats, en parlarem de suposo que després, i la tercera gran qüestió és aquest repte del canvi climàtic, del xoc climàtic, com en diem, i tot el que s'ha de fer. Estem molt lluny també del ritme, de la intensitat i de la concreció de mesures en aquest terreny. Nosaltres, el nostre programa hi és, molt ben explicat, i a més, deixi'm dir-li ara que compto amb un equip, aquesta llista nostra compta amb un equip de persones, d'homes i dones, d'una potència i d'una qualitat extraordinària que la ciutat apreciarà des del primer moment, i en aquesta matèria molt especialment. Nosaltres hem d'anar, efectivament, a un doble programa, tant en el camp de la mobilitat com en el camp de l'edificació, que ens permeti atacar en sèrio el canvi de model energètic, la transició energètica en tots els sentits, per la mobilitat, evidentment, del fòssil a l'elèctric, de l'individual al compartit, i això inclou moltíssimes mesures concretes en tots els sentits, també de mesures fiscals en relació a la congestió i a la contaminació, i en el camp de l'edificació, doncs miri, nosaltres pensem acabar instal·lant 5.000 edificis, no edificis, plaques de generació solar, és a dir, estem condicions d'apuntar a produir 400 megawatts, ara estem a 3, 400 megawatts d'energia renovable, d'energia solar, i estem en condicions també d'apuntar a un objectiu ambiciós, d'anar preparant els edificis des del punt de vista dels aïllaments, programa immens de rehabilitació, finançament públic i finançament privat, i una instal·lació urgent de càrregues per vehicles elèctrics als garatges i parquis de la ciutat per proveir fins a 120.000 places en aquests 4 anys de mandat. De manera que aquí hi ha també un canvi d'escala, un salt qualitatiu,
però sobretot hi ha una urgència, una emergència climàtica que l'hem de declarar i que l'hem de servir immediatament. Senyora Colau. Doncs no m'agrada perquè un cop més el senyor Maragall parla de polítiques que ja estem fent, no? Per primer cop s'està impulsant l'energia solar no només en els edificis públics, sinó subvencionant en els edificis privats. Estem a 3 megawatts, senyora Colau. No l'interrompo. Hem començat a fer-ho perquè abans no es feia, senyor Maragall. Hem començat a fer-ho en aquest mandat. Hem fet una elèctrica pública que fa que s'autoabasteixi la ciutat amb energia 100% verda i que vol anar molt més enllà i ha començat a també a proporcionar servei a famílies que han pogut rebaixar la seva factura de la llum de manera efectiva i concreta gràcies a aquesta comercialitzadora pública. Hem posat les bases per un canvi radical de la mobilitat. De fet, hem estat reconeguts per Europa i hem guanyat la capitalitat de la mobilitat europea perquè se'ns ha reconegut per les polítiques de mobilitat efectives que estem fent i hem guanyat una inversió de 1.600 milions d'euros per als propers 7 anys treballant amb altres ciutats europees. Hem doblat els carrils bici, hem augmentat les pacificacions, les superilles que hem de continuar extenent i en el proper mandat tenim un pla amb mesures molt concretes per fer un salt qualitatiu. Volem guanyar una ciutat verda, saludable. Hem d'acabar amb la contaminació que provoca més de 300 morts prematures cada any a la nostra ciutat. Tenim un pla per a l'Eixample, que avui tenim una malla d'autopistes. Volem passar de que cada 3 carrers de l'Eixample un com a mínim sigui via verda. Volem pacificar i tornar vies verdes, com ja hem començat a fer a la Meridiana, també a la Diagonal, a la Gran Via. Volem pacificar els entorns escolars. És una vergonya que les nostres escoles estiguin rodejades de cotxes i que els nostres nens i nenes vegin afectada el seu desenvolupament cognitiu. I per fer tot això s'han de fer mesures també molt concretes com la connexió del tramvia per la Diagonal que permet treure 12.000 cotxes i que ja arribaria a Verdaguer si no fos perquè Esquerra Republicana per motius estrictament partidistes ho ha bloquejat durant tot aquest mandat, perquè resulta que ho portaven al programa, que Esquerra Republicana i que segur que els seus votants estan reclamant que es connecti aquest tramvia, que és un despropòsit que porti anys sense connectar i que, insisteixo, permet treure 12.000 cotxes del centre de la ciutat i que avui estaria arribant a Verdaguer si no fos que per estricte partidisme Esquerra Republicana l'ha bloquejat durant tot aquest mandat. A veure, jo crec que hi ha algunes precisions a fer, no bastantes, perquè i amb aquesta última encara més, menys mal que Esquerra Republicana ha actuat amb responsabilitat institucional i amb concreció de criteris i de elements a tenir en compte per prendre la decisió correcta en el tema del tramvia. Menys mal que ho hem fet. Bloquejar la connexió del tramvia, responsabilitat. Vostè estava amb un plantejament que era absolutament entreguista als concessionaris actuals, absolutament imprudent des del punt de vista de l'estudi de les conseqüències sobre el reste de la trama de mobilitat privada i de transports públics, sense tenir cap idea de les conseqüències econòmiques ni del model de gestió. Qui va fer la gestió privada del tramvia va ser el seu partit, senyor Maragall, no el meu. Va ser el seu partit qui va fer la gestió privada del tramvia. Era una efectiva imprudència des del punt de vista institucional i de responsabilitat i d'afectació, per cert, de les finances de l'Ajuntament i a l'interès general dels ciutadans. Però tornant per un moment al que vostè llueix del que han començat. La comercialitzadora, el Barcelona Energia, en fi, a quanta gent serveix, senyora Colau? És una comercialitzadora. Ha començat ara? Acaba de començar. Sí, acaba de començar i arriba a 1.000 persones i està ampliant amb més família. Sí, però és que no es tracta no només d'ampliar el nombre de clients, es tracta de canviar-li profundament el caràcter i la funció. No, ni comercialitzador, el que fa què és? Comprar l'electricitat d'Endesa i revendre-la als barcelonins. Em pot dir algun ajuntament governat pel Partit Socialista o per Esquerra Republicana que estigui fent alguna altra política interessant de la que puguem aprendre des de Barcelona? El que farem des d'Esquerra a Barcelona en aquesta matèria i canviarem profundament Barcelona Energia i passarem de la comercialització a la generació i al finançament del canvi de model energètic a la ciutat. Això és el que hem començat a fer nosaltres i que abans no es feia. Ni molt menys en aquests moments. I tant, s'ha començat a fer abans no es feia. El pla clima, del que també és evident que estem fora de lloc i sense l'efectivitat necessària, reclama reduir les emissions un 40% el 2030. I reclama fer-ho en relació al 1990, no al 2005, com s'ha explicitat en algunes últimes expressions del seu govern. De manera que aquí també hi ha un canvi d'ambició i un compromís real d'urgència i d'atenció a l'emergència climàtica a la que estem sumers. No estem navegant ni començant, hem d'estar assumint fons amb radicalitat, amb contundència, com ho hem de fer, per exemple, en totes les reivindicacions que avui ens fan des d'AireNet, el que significa la incineradora, etc. Hi ha moltes matèries en aquesta qüestió que hem d'enfocar amb una màxima ambició que ara no ni veiem ni constatem en absolut. Jo crec que de veritat que les propostes són creïbles a partir dels actes i dels fets que pot exposar cadascú. Barcelona està fent una política energètica, de transició energètica reconeguda a tota Europa. Jo no sé quins ajuntaments governats pel Partit Socialista o per Esquerra Republicana on vostè ha exercit responsabilitats
tots dos, o el mateix govern de la Generalitat, que té competències també energètiques, no sé quina política innovadora està fet, no sé si han tallat, han evitat talls de llum. Nosaltres n'hem evitat més de 17.000 talls de llum a la ciutat de Barcelona. Hem posat per primer cop multes a Endesa per fer talls de llum a famílies vulnerables, milionàries. No sé quantes multes ha posat la Generalitat de Catalunya o ajuntaments governats per Esquerra Republicana o per el Partit Socialista. Jo li puc dir el que hem començat a fer. I què hem de fer més? I tant. Ens ho diem a nosaltres mateixos cada dia. Però sabem que estem fent coses que no s'havien fet mai. Sabem que estem fent coses que ens deien que eren impossibles. Sabem que estem innovant i que ens estan reconeixent l'Organització Mundial de la Salut, la Comunitat Europea i que molts altres ajuntaments ens estan demanant precisament assessorament per acompanyar-los a fer aquestes polítiques de transició energètica. Sempre s'ha de fer més, senyor Maragall. Però jo li demano, vostè, què ha impulsat a Barcelona, a Catalunya, en els ajuntaments que governa el seu partit? Expliqui'm experiències que puguem compartir, de les que puguem aprendre, que ens encantarà aprendre d'altres experiències. No saben com celebro, no saben... Només un petitíssim apunt. Jo li demano al senyor Colau i a tothom, a l'audiència, que comparin els programes en aquest punt concret, que llegeixin la mitja pàgina que sobre aquesta matèria apareix en el programa de la senyora Colau i les pàgines llargues, complexes, concretes que apareixen en la nostra proposta, en el nostre projecte, perquè hi veuran responsabilitat, solvència, credibilitat, exactament tot el que ara ens falta en aquesta com en tantes altres matèries, i ambició real d'atendre l'emergència en la que estem. Vol dir alguna cosa sobre això? No, jo crec que els dos ens hem exposat amb claredat, sí. Molt bé, volia dir que no saben com celebro que se sentin còmodes, perquè s'han esmorzat 50 minuts del debat i sembla que hagin acabat de començar ara mateix. Els noto igual de frescos que en el primer minut. No? Barcelona és molt gran i dona per molt. Per descomptat. Ens podem quedar un parell d'hores més. Escolti, cap problema. Per part nostra, cap problema. M'agradaria, però, ja no respectarem l'hora que havíem acordat, sinó que l'allargarem una mica més, i em sembla que els seus equips estan d'acord perquè disposin encara d'uns quants minuts més, no gaires més, perquè també hem de continuar nosaltres amb la nostra programació, i vostès amb els seus actes electorals. Tanquem el capítol d'aquest cara a cara entre Ada Colau i Ernest Maragall. Ernest Maragall i Ada Colau, SER Catalunya, són les 11:25 minuts, amb la incidència del procés en aquesta campanya i, sobretot, a la incidència que el procés pot tenir en els pactes posteriors. Perquè és evident que les enquestes totes apunten que ningú sembla que podrà governar per si sol, com a mínim amb la majoria absoluta. És cert que vostè ho ha aconseguit amb només 11 regidors de 41, i qui més qui menys suposo que també vol intentar governar en la mesura del possible en solitari. Altra cosa és que els pactes seran necessaris. No sé si de govern o purament només de període legislatiu o de període, en aquest cas, d'ajuntaments i de plantejaments municipals. Procés i pactes finals. Senyora Colau. Doncs a mi m'agradaria molt saber què opina el senyor Maragall de les declaracions del senyor Torra, del seu president de la Generalitat de Catalunya, que ha dit que Barcelona no fa de capital i que Girona sí, i que Girona hauria de ser la capital de Catalunya. M'agradaria molt saber la seva opinió sobre aquestes declaracions. A mi em sembla que és una exhibició de fugida endavant fantàstica. No, jo ara opinaré, però crec que és molt rellevant. Les nostres posicions sobre la governació de Barcelona passen per les opinions sobre les declaracions d'un company, d'un president de la Generalitat que evidentment ni forma part del nostre projecte ni és part de la proposta que Esquerra Republicana... Però no li semblen molt greus aquestes declaracions? Mira, jo vull parlar... No li sembla una ofensa? A mi em sembla que... Però vostè vol ser alcalde de Barcelona? A mi el que em sembla una ofensa, senyora Colau, és que vostè estigui... amb aquest noviatge obscè amb els companys socialistes espanyols i catalans. No em respondrà la pregunta de les declaracions d'Otra. Vostè em respondrà a què diré que... Jo crec que han de contestar-se tots dos. Contesti primer, senyor Maragall, i després la pregunta que li volia fer... Jo no dic quan venien a mostrar el meu desacord amb aquestes expressions referides a Barcelona. Faltaria més. Barcelona és la capital de Catalunya i ho serà. El que sembla el mateix és que m'ho pregunto i que m'ho hagi de preguntar a mi sobre aquesta qüestió. Jo crec que és molt greu el que va dir, senyor Torra. Ara la pregunta que vostè li jo no l'he sentit a parlar massa ni gens del que està passant avui al Congrés de Diputats i de les relacions entre el que està passant avui al Congrés de Diputats i el futur govern de Barcelona, perquè és evident, vostè està defensant un govern, està defensant associar-se amb el senyor Collboni, del mateix partit que el senyor Borrell, amb el senyor Collboni, que està avui diguéssim fent ostentació de la seva convicció repressora en el 155 i amb la negació de drets dels nostres representants polítics, dels nostres presoners.
És amb aquests senyors amb els que vostè vol fer govern. Bueno, és el seu problema. Però jo per això crec que l'opció clara està sobre la taula, efectivament, en aquests moments. Els ciutadans de Barcelona han de triar entre el bloc Colau-Collboni i el bloc Esquerra Republicana Barcelona-Ernest Maragall. Aquesta és l'opció real. I és també aquesta opció la que ens indica... D'alguna manera, senyora Colau, vostè ha acabat aconseguint situar-se en la, diguéssim, expressió última, l'última esperança de l'unionisme en aquest país. Perquè, com que és, el que està vostè a fer és reclamar el vot útil, perquè descartat el senyor Valls, evidentment estrellat, descartat el senyor Collboni, que és evident que no arriba, no té les possibilitats de guanyar, doncs vostè és el que pot representar tot aquest concepte enfront de l'independentisme, de la claredat, del compromís, de la defensa del projecte d'emancipació catalana que representa Esquerra Republicana i jo mateix. I aquesta és l'opció que tenen els ciutadans ara al davant seu. Doncs sobre la qüestió del president Torra, jo crec que sí que rellaman, perquè és president del govern, perquè vostè el fa president, perquè vostès el voten, i per això és president, jo no l'he votat, el president Torra. I el president Torra fa una cosa molt greu, que és ofendre a tots els barcelonins i barcelonines, torna a fer el discurs de bons i mals catalans, que crec que és la cosa més desencertada i el que menys necessitem ara mateix a Catalunya, i en lloc de teixir consensos, el president de la Generalitat de Catalunya es dedica a confrontar ciutats, i a dir que Barcelona no és bona catalana, i Girona sí que és bona catalana, i ara també ha dit que Lleida també és mala catalana, i no sé quants bons catalans els hi queden en el seu govern, perquè sembla que cada cop són menys els bons catalans. Jo crec que això és molt greu, ara políticament és molt greu, i crec que sí que mereix un posicionament per a algú que aspiraria a l'alcaldia de Barcelona. Jo com a alcaldessa crec que és importantíssim defensar aquesta ciutat, defensar la seva pluralitat i la seva diversitat, dir que totes les idees són respectables i que aquí tots, absolutament tots, són bons catalans i bones catalanes, digui el que digui el senyor Torra. Dit això, si em pregunta pel tema de la mesa, nosaltres hem estat claríssims com sempre. Sempre. Contra la judicialització hem tingut una fermesa democràtica inequívoca. Inequívoca, senyor Maragall. I que vostè vulgui qüestionar això de forma partidista em sembla trist. Jo l'he preguntat pels seus socis, no per la seva opinió personal. Per mi, perdoni, la meva posició política, no la meva opinió personal. Ja la conec. I la reconec. Vostè ha expressat solidaritat. Vostè sap el que fa Jaume Asens. No tinc res a dir sobre això. Si em deixa parlar. Vostè sap el que fan Jaume Asens i Gerardo Pisarello actualment com a diputats del Congrés, dir que estan en contra que se suspenguin. Demanem sempre la llibertat dels presos polítics. Hem estat inequívocs amb aquesta qüestió. Diem que s'ha de desjudicialitzar la qüestió i que la política s'ha de resoldre en política. Hem estat inequívocs, hem estat l'administració catalana que a més ha denunciat les càrregues de l'1 d'octubre i hem aconseguit que no hi hagi impunitat, hem defensat els nostres veïns i veïnes i les nostres escoles i hem aconseguit la imputació de més de 40 agents de policia nacional que van fer unes càrregues terribles a la nostra ciutat, que més enllà de qui sigui independentista i qui no ho sigui, en aquesta ciutat no s'accepten els abusos de poder, no s'accepta l'autoritarisme i defensarem sempre democràticament la nostra ciutat. Hem demostrat també el compromís que, malgrat que siguin els nostres adversaris polítics, en lloc de fer partidisme com fa vostè amb la repressió, nosaltres sempre, sempre hem demanat la llibertat dels presos polítics, hem rebut a les famílies... Partidisme amb la repressió, què vol dir? Doncs que m'acusa a mi d'ambigua, senyor Maragall. M'acusa a mi d'ambigua. No, amb la repressió... No, sí, jo, ho acaba de dir, ho acaba de dir. Amb el compromís d'aquest país en relació als objectius de llibertat i democràcia, l'acuso d'ambigüitat amb la gestió que vostès van fer... Jo no sóc independentista, senyor Maragall. Jo no sóc independentista, no sóc gens ambigua. Jo no li demano que sigui independentista. Doncs amb la repressió hem estat més ferms que ningú. Per tant, li dic per què em diu que sóc ambigua. Digue'm, per què sóc ambigua? On està la meva ambigüitat? Perquè està disposada... Vostè és disposada a votar en contra de la decisió de la mesa i a continuar al minut següent, perfectament instal·lada en la negociació, l'acord i la conducció conjunta amb el mateix partit que està liderant la repressió en aquests moments a Catalunya. És indestriable una cosa de l'altra. La situació a Barcelona, la situació dels drets civils, la situació dels nostres presoners, la situació dels càrrecs públics que estan sent embargats, la situació dels càrrecs públics que estan sent acusats d'organització criminal. Tot això reclama més que expressions de solidaritat o vots en contra d'una mesura concreta. Demana conseqüències polítiques i coherència política. I vostè respon amb ambigüitat. És a dir, denúncia sí, i a continuació acord, noviatge i perspectiva d'actuació conjunta amb el senyor Borrell i amb el senyor Collboni. És o no és així? Vostè està d'acord o no està d'acord? Vostès estan en l'altra banda. Vostè es declara republicana? Sí, però és evident que es declara republicana de la República Espanyola futura que mai arribarà. Jo em declaro republicà independentista de la independència de Catalunya ara i avui i aquí. I vostè no és perfectament legítim que vostè no sigui independentista.
independentista. D'això van aquestes eleccions. Del seu projecte van d'això, Sant Maragall? Van també d'això. Van de Barcelona i van d'això també. Van d'això també. Jo crec que Barcelona és de tots els barcelonins i barcelonines. Naturalment que sí. No és un problema, per això jo poso un peu un govern republicà independentista que governarà pel 100% dels ciutadans. Amb responsabilitats de govern el que hem de fer és teixir consensos, acabar amb els bloquejos, acabar amb les línies vermelles. El que necessitem és avançar de forma efectiva amb drets i amb llibertats. I és evident que en els darrers temps això no ha passat. Ara em toca a mi, senyor Maragall. Aquesta és una ciutat, de molt abans del procés, és una ciutat profundament democràtica, profundament antiautoritària, profundament compromesa amb els drets humans, profundament republicana, profundament feminista. I estic orgullosa de ser alcaldessa d'aquesta ciutat. I crec que els barcelonins i barcelonines tenen molt clar que en aquests termes no hem fallat mai. I estarem sempre al costat de la ciutadania defensant els drets fonamentals, sense censurar ningú per les seves idees, que és el que vostè fa i el que fa també el seu president Torra, que distingeix constantment entre bons catalans i mals catalans. Això a Barcelona no ho farem mai, senyor Maragall. Realment el president Torra s'ha convertit en el seu refugi, en el seu búnquer ideològic i quasi programàtic. És president perquè vostès l'han fet president. Jo no hagués fet mai president el senyor Torra, Maragall. Mira, aquí hi ha una qüestió, diguéssim, d'interès central. Abans he dit desigualtats, canvi climàtic, drets i llibertats. I en aquí hi ha un tema no només de posició i d'opinió i de vot, sinó que hi ha un tema de compromís polític possible. Tenim els conceptes de llibertat i democràcia sobre la taula en qüestió. El que jo li demano és coherència en aquesta matèria. Efectivament, com vostè acaba de dir, Barcelona, per amplíssima majoria, està d'acord en obtenir el més urgentment possible el retorn i la llibertat dels nostres presoners i presoneres i el retorn dels exilats. I està d'acord en arribar molt ràpidament a l'exercici del dret d'autodeterminació. I amb això crec que vostès, com a grup, han expressat la seva posició favorable. Jo el que li afegeixo, el que li exigeixo, és compromís polític en aquesta manera. Fem junts. Quines accions, quines iniciatives? A mi el que em sembla avui incompatible és prendre aquest compromís en funció d'aquests objectius i al mateix temps acordar govern a Madrid i a Barcelona amb la força que està exercint la repressió. A mi em sembla que és evident que hi ha una qüestió de coherència, que hi ha una qüestió d'estratègia amb un o altre objectiu. No es pot estar a les dues bandes a la vegada. L'equidistància ja ha donat de si tot el que podia. La seva navegació ja ha arribat al límit. I es va mostrar, per cert, a l'1 d'octubre amb tota claredat. La coherència es demostra amb els fets concrets i, efectivament, quan el Partit Socialista ha mirat a la seva dreta i s'ha alineat amb Ciutadans i amb el Partit Popular, nosaltres hem trencat el govern amb el Partit Socialista. L'hem trencat? Sí, però ara l'està perseguint per compartir-lo. El que nosaltres creiem que necessita aquesta ciutat és un govern progressista, ampli i transversal, que treballi per consensos, que treballi perquè els barcelonins i les barcelonines puguin treballar junts i juntes per un projecte de ciutat. Si em deixa acabar. L'inclou o no l'inclou? Jo li pregunto, l'inclou o no l'inclou? Això inclou els drets i les llibertats fonamentals, això inclou regular els lloguers, això inclou regular el turisme, això inclou connectar el tramvia, això inclou fer una funerària pública que vostès han bloquejat per pur partit. Això inclou fer moltes mesures que jo sé que puc convèncer potser a vostè, potser al senyor Collboni, si jo guanyo les eleccions. Perquè l'única garantia que hi hagi un govern progressista és que jo guanyi les eleccions el proper 26 de maig, que Barcelona en Comú sigui la força més votada i efectivament així segur que no hi haurà un pacte amb cap de les dretes. En canvi vostè té tendència a pactar amb les dretes. Sí, perquè no es pot regular el turisme, no es pot regular el lloguer, no es pot fer una funerària pública, no es pot fer un dentista municipal. Però que si és el que estem fent, tot això. No, però això no es pot fer si vostè reprodueix el pacte que té la Generalitat de Catalunya. Si vostè reprodueix aquell pacte, és que ho ha dit que ho vol fer a Barcelona. Estem parlant de Barcelona. Estem parlant de la responsabilitat, del lideratge, de la institució de govern de Barcelona. No es podran fer les polítiques progressistes i valentes que s'han de fer. Senyora Colau, senyor Maragall, hauríem d'anar acabant. Més que res perquè hi hem afegit uns quants minuts de més. Veig que vostès no en tenen mai prou, cosa que els ciutadans de Barcelona agraeixen. Aquí anava a parar, perquè els ciutadans de Barcelona evidentment agraeixen perquè vostès estan fent una aportació als seus punts de vista del seu propi projecte i dels condicionants que cadascun de vostès també estan emetent que el seu propi projecte està tenint. Ens queda un minut final perquè cadascú de vostès demani el vot als ciutadans i després jo em reservaré al final de tot una última pregunta, que serà impertinent, i els ho asseguro. Però vaja, anem a pams. Últim minut per cadascun de vostès per demanar el vot i per centrar els seus plantejaments. Senyor Maragall. Sí, va d'això, efectivament, va d'un govern de continuïtat i lligat als interessos d'una evolució política espanyola personificada amb l'aliança entre Podemos i PSOE. Va de canvi i continuïtat. El vot dels barcelonins és pres a canvi, continuïtat, ambigüitat o compromís, progressisme de paraula o progressisme de fets, de transformació real.
monarquia espanyola o república catalana, d'estar abraçats als partits que lideren el 155 o als partits que són víctimes de la repressió i del 155, amb Collboni i Borrell o amb Junqueras i Forcadell, per entendre'ns, amb PSOE i Podemos a Madrid o amb Esquerra i Ernest Maragall a Barcelona. Aquesta és la decisió que els ciutadans han de prendre en aquest diumenge proper. I jo estic d'acord amb que al darrere d'això hi ha una quantitat de qüestions estratègiques fonamentals de contingut transformador, desigualtat, xoc climàtic, drets i llibertats, que s'han de saber contemplar des d'aquest govern, que a mi sembla que l'únic que pot fer-ho és el d'Esquerra Republicana i Ernest Maragall en aquests moments. Senyora Colau. Doncs jo crec que aquesta és una ciutat profundament progressista i que hem impulsat polítiques valentes, innovadores, que és el govern més republicà, més popular, més feminista que ha tingut aquesta ciutat en les darreres dècades. Que em sap greu que hi hagi forces d'esquerres com la que representa el senyor Ernest Maragall que creguin que en som l'adversari a fer desaparèixer literalment. I que nosaltres el que sí sabem segur és que el 26 de maig som l'única garantia de que hi hagi un govern progressista que deixi bloquejos enrere, que busqui grans consensos entre forces progressistes per mantenir aquestes polítiques valentes que enfrontin els grans reptes de la ciutat, que és lluitar contra les desigualtats, lluitar pel dret a l'habitatge, pel dret a l'energia, pel dret a l'aigua, per garantir els mínims dignes d'existència de les persones, confrontant privilegis, cosa que no s'havia fet mai, fent un salt endavant també en la lluita contra la contaminació, fent de la nostra ciutat un lloc amable per la gent gran, per als nens i les nenes, per als col·lectius més vulnerables, perquè així segur que farem una ciutat millor per tothom. Perquè nosaltres volem fer una ciutat per tothom i ho volem fer des de polítiques valentes progressistes. I això no es pot fer amb l'antiga Convergència i Unió, no es pot fer amb Ciutadans, només es pot fer si nosaltres som la llista més votada el proper 26 de maig. Moltíssimes gràcies. No volen tornar a començar, potser? No, vull dir perquè el minut final... El minut final sempre és bastant més llarg que el minut, no? Quan no hi ha un marcador que el controli. Goso dir, segurament és molt aventurat per part meva, que han estat a l'alçada de l'expectativa i de l'expectació creada per aquest cara a cara. Goso a dir-ho. Però, esclar, sóc subjectiu. Era al mig i els he vist tan apassionats a tots dos que, com a mínim, he quedat embadalit d'aquesta capacitat que han tingut de preguntar-se, repreguntar-se i de contraposar els seus punts de vista. Han estat contundents i educats alhora, cosa que, tractats de vostès, no tenia cap mena de dubte que seria així. Per tant, els ho agraeixo perquè han facilitat moltíssim que la moderació d'aquest cara a cara, que espero que gairebé no hagi ni existit, ha estat relativament fàcil. Els reitero en nom de Ser Catalunya la seva gentilesa, la seva confiança, la seva amabilitat, i em queda l'última pregunta. Després de tot el que s'han dit, estan condemnats a entendre's, senyor Maragall? Estem decidits a governar aquesta ciutat i decidits a buscar en bé de la ciutat, diguéssim, l'expressió màxima d'ambició, de canvi. Jo avui no contemplo altra opció que el govern en solitari. Em sembla que és el millor per a aquesta ciutat i això implica, doncs, l'obligació després de buscar acords amb totes direccions puntuals. Nosaltres aprovarem els pressupostos, cosa que la senyora Colau no ha pogut fer. Els aprovarem amb tota seguretat, però avui des d'una claríssima posició de responsabilitat que tot indica que ha de ser de governació en solitari. Senyora Colau. Doncs jo crec que són nous temps on després dels temps tan difícils i tan durs que hem de passar, hem de deixar les línies vermelles i els bloquejos i hem de teixir acords, teixir diàleg, teixir consensos. Nosaltres ho volem fer amb polítiques progressistes concretes de ciutat i l'única garantia de que això passi és que efectivament guanyem les eleccions. Si guanyem les eleccions el proper 26 de maig, no només jo seguiré sent l'alcaldessa d'aquesta ciutat, sinó que potser així aconseguim que el senyor Ernest Maragall i el senyor Jaume Collboni miren a la seva esquerra en lloc de mirar a la seva dreta. Doncs, com deia el clàssic, nosaltres procurarem ser aquí per explicar-ho, no? Moltes gràcies, senyora Colau, gràcies, senyor Maragall, molta sort. Diumenge, a partir de les 7 del vespre, a Ser Catalunya, programa especial en el qual explicarem minut a minut com avança el marcador dels resultats, tant de les eleccions municipals, per descomptat, com també de les eleccions europees i en el context de les autonomies espanyoles que també tenen cita amb les urnes, encara que aquells resultats seran més difícils perquè, segons adverteixen des de la Junta Electoral Central, no es coneixeran fins a altes hores de la matinada. De mica en mica s'omple la pica, de mica en mica es anirà escrutant el vot dels ciutadans. I els ciutadans de Barcelona, segurament, a hores d'ara, tenen més coneixement de causa i alhora també més possibilitats de decidir més lliurement encara a partir del seu coneixement i del que han escoltat aquí què faran diumenge. Gràcies i molta sort. Bon dia i bona hora. Són les 11:42. Eleccions municipals 2019. Ser Catalunya.